I avui dilluns anem a continuar el programa amb Anna Mira. Ella és professora de danses ètniques de Carcaixent, així que va explicar-nos un poquet aquesta modalitat de ball tan poc coneguda en el terreny. Anna, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Sònia. Primer que tot, què són les danses ètniques? Les danses ètniques són danses exòtiques de diferents països, com ara la dansa àrab, les danses tribals, que és com una fusió de diferents danses també, i les danses índies, el Bollywood, que està tan de moda, el belly dance o la dansa del ventre, que també és coneguda en aquest nom, i més o menys seria la definició de lo que és el grup de danses ètniques. Bueno, tu eres professora i eres ballarina. Com et vas enfocar cap a aquest món? Sincerament no estava programat en la meva vida, no tenia pensat que en un futur anava a dedicar-me professionalment a això. Va sorgir quan en 2002 o poc abans vaig prendre una classe de dansa àrab i a partir d'ahir vaig començar a investigar i a formar-me en aquesta dansa per a conèixer-la profundament i a partir d'ahir també vaig intentar conèixer altres tipus de danses i completar la meva formació en arts escèniques també, també en la dansa moderna, en la dansa índia i el que més m'agrada és fer la fusió de danses. Té una associació que se diu Peus Nus. Sí. Quanta gent la conforma i què feu? Seguim alrededor d'unes 40 persones. L'associació se va fundar en 2013 i fem diferents tipus d'activitats. Col·laborem de forma solidària amb altres entitats com el Banc d'Aliments, fent espectacles, també hem col·laborat 2 anys consecutius amb l'Associació Espanyola contra el Càncer, fem jornades interculturals per a instituts, d'aquesta manera també els joves van coneguent i van aproximant-se a altres cultures i també hem fet calendaris per a un poc recaptar fons i poder nutrir l'associació i poder fer totes aquestes activitats. Quin perfil d'alumne o alumna tens? Pot ser qualsevol, no n'hi ha ninguna discriminació. Poden ser tant homes com dones, lamentablement els homes no s'animen, però algú ha provat. I res, no n'hi ha tampoc edat, és a qui li agrada la dansa i qui tinga ganes de participar i fer activitats i manejar un poc la cultura. Per què és necessari? Com aconsellaries a la gent? Per què hauria d'apuntar-se a la dansa ètnica? Perquè és una manera de manera cultural, també coneixes altres cultures, per primera. A nivell mental i físic se fa un treball gran i sobretot perquè és una manera d'arrimar-te socialment i fer grupets i de socialitzar-se i de passar-ho superbé. Sí, no? Suposo que és un punt de trobada per a molta gent per a desinhibir-se del dia a dia. Exactament. Quin tipus d'activitats heu dut a terme el que duguem d'any? Enguany hem fet diversos flash mob en el centre comercial de Carcaixent, en la plaça Major d'Alzira i en Guadassuar farà molt poquet també farem, en festes de Guadassuar farem una flash mob en la plaça també d'allí i també hem fet fa molt poc un festival solidari a favor de l'Associació Espanyola contra el Càncer i fa també poc continuem amb l'espectacle Samarcanda, que és un dels nostres espectacles que se va estrenar en 2013 i actualment està en el SARC, en la Diputació Valenciana, ha seleccionat aquest espectacle i altres per a estar en el catàleg i que altres ajuntaments puguen gaudir d'aquest tipus d'espectacles. Moltíssimes activitats per a dir simplement que duen 3 mesos d'any, o sigui que no parar de fer activitats, són molt actius en l'associació. Sí, la veritat és que seguim entre 30 i 40 persones, però totes estan prou compromeses i gràcies a això se poden fer tantes coses.
Quin projecte de futur tenim per al 2016, per al que ens resta? Per al 2016 volem estrenar un altre espectacle que se diu Dasara, Festa de la Vida. Dasara és una festivitat d'origen hindú que se celebra en octubre en algunes regions d'Índia i un poc l'espectacle parla d'una jove turista que desvia la seva ruta per a conèixer aquesta festa i es cola per als mercats de Calcuta perseguint a uns joves que l'ajuden un poc a conèixer o a descobrir per què hi ha tanta alegria en els carrers de l'Índia. També transmitiu bellesa, transmitiu dansa, però també transmitiu un missatge, no? Sí, un poc de tot. Intentem, sobretot, transmetre la cultura un poc, que coneguen, perquè hi ha molts mitos sobre aquests tipus de danses i sobretot el paper de la dona en aquest tipus de cultura. Entonces intentem sobretot fer veure això, que no és simplement un cos que va més enllà perquè hi ha un trasfondo cultural i això. La veritat que serà digne de veure. La gent que ha anat a veure aquest tipus d'espectacles, suposo que igual després vos ha comentat, quina és la sensació que tenen quan no ho han vist mai i ho veuen per primera vegada? Pues que no s'ho esperaven, que no esperaven que fos tan bonic perquè realment és molt vistós. En realitat, primer perquè no és conegut el tipus de música, ja només sentir aquesta música transmetís molta eufòria i molta alegria. Després el vestuari és un vestuari molt atractiu, molt vistós, amb molt de brillo, molt de colorit. I després, clar, quan fas un espectacle que acompanya la il·luminació, les coreografies estan ben executades, és un conjunt que realment és molt estètic i la gent se queda molt sorpresa i de vegades pensa que no seguim d'ací, que no seguim de la terreta. Com us hem de parlar en valencià, no? Sí. Se queden sorpresos. Exacte. Heu tingut gent que una volta vist l'espectacle s'hi ha volgut anar a apuntar-se perquè s'ha llamat? Sí, sobretot tenien aquest tipus d'arranc del moment, de que la gent veu això i inclús notes que tenen ganes de posar-se a ballar en aquest moment i busquen classes per a formar-se. És complicat aprendre aquest tipus de danses? N'hi ha que tindre alguna preparació física? No és precís tindre una preparació física perquè per això estan les classes, per a començar des de zero i intentar a poc anar evolucionant-ho. Però sí que són danses que requereixen molta tècnica i és de veres que n'hi ha molta gent que no se ho espera, s'espera que sigui algo més fàcil. Per això tampoc hi ha molta gent que la practica. Intentem difondre i que la gent s'anime. Per això estan els professors, no? Per a que els alumnes aprenguen la millor tècnica possible i gaudeixin d'aquest moment, no? Sí. Fa falta que la gent que va a l'associació isga després un espectacle, perquè hi ha molta gent que potser diu jo en classe sí, però fora... Sí, això és un del temor més gran que tenen algunes, i no te penses, perquè la majoria és com l'al·licient, siguem dones. Exacte. I la majoria, poca gent és la que diu no, jo no vull que sí, que se respeta, per supost, se respeta, se va a la classe, assistís a la classe i punto. Però la majoria volen poder expressar tot el que aprenen i poder transmitir-ho i que la seva gent ho pugui veure, perquè per a ells és algo especial, és algo diferent i estan entusiasmades, per tant volen mostrar-ho. Doncs Anna, espero que sí s'ha apuntat-se molta gent, perquè la veritat és que és cultura i la música i el ball són dues ferramentes fonamentals per a la nostra ment i el nostre cos. Així que des d'ací esperem que vagi molt bé i que tingueu moltes més actuacions al llarg del 2017, a veure si ja podem algú pillar i anar a veure-vos. Moltes gràcies, Sònia. Gràcies. Bueno, i a vostès anem a fer una xicoteta pausa i tornem de seguida.